alumnes de tercer de l'Escola Reina Carpell i aquest és un videotutorial que amb l'objectiu, la finalitat de fer servir les xarxes socials com per exemple l'Instagram. Doncs fins aquí el nostre videotutorial. Espero que us hagi servit per aprendre coses noves i us haguem ajudat a solucionar algun problema que tinguéssiu. Moltes gràcies per la vostra atenció.